Som a sota els peus d'en Dalí i la Gala. He escollit aquesta pintura mural al Palau del Vent perquè il·lustra bé la raó per la qual Dalí crea el seu museu i perquè escull la ciutat de Figueres. Aquesta pintura és una al·legoria a la mort de Dalí de Gala i al seu viatge a l'altra vida. Hi veiem un funeral i veiem també una desfilada del que han de ser els seus amics i personatges il·lustres de l'Empordà, com ara el seu amic i fotògraf Meli, testimoni privilegiat de la construcció i l'evolució del Teatre Museu Dalí. Som a sota de la pluja d'or, amb al·lusió a la pintura de Ticià, d'Anna i Rabent, la pluja d'or. Però en aquest cas és iconografia daliniana la que cau a sobre la plana de l'Empordà. Dalí diu, tot l'or que he guanyat el retorno a l'Empordà. No diu el dono, sinó que el retorno, sent que té un deute. Què li deu Dalí a l'Empordà i en quina forma li retornarà? Li deu el paisatge, li deu la família, els amics, la formació? Aquesta pluja és el testament que ell deu, que ell retorna a l'Empordà. Li diu Dalí a l'alcalde Ramon Guardiola, com que no tinc fills, dono tota la meva obra al museu i ha de ser al centre de l'Empordà on es conservi la meva obra, perquè és allà on la tramuntana ens torna a tots mig bojos. Les vicissituds que va passar aquest projecte de Teatre Museu Dalí les recull molt bé el titular d'una publicació local l'any 78, quan diu amb un titular «El Teatre Museu Dalí de Figueres, història d'una broma acabada seriosament».